Soc un Toni Roca i de vegades faig poesia. Soc gestor d'editar un llibre, una espècie de llibre de memòries dels anys 60, de la revista d'aquell temps, que he intentat recollir. És un llibre que té, més que lletra, té banda sonora, perquè surten moltes cançons dels Beatles i dels Platters i el Duo Dinàmico, just cada mateix que acaba de morir un d'ells, el baró de la Calva, que era un amic meu, de fa molts anys. I crec que m'ha sortit un llibre sentimental. Sí, es podem qualificar la sentimental. Abans escrivia els bars, però ja fa molts anys d'això, ja sempre amb l'ordinador i a casa. I la gent d'aquella època recordarà fets i coses, com un dels escenaris principals dels valencianos que anava a fer gelats, i alguns bars i botigues d'aquella època, i recordarà això. El llibre és una producció de Aïllades, que ja és el llibre número 6 que faig amb l'amic Mayol, seu editorial.